associat a tres. Dos bessons, un bacoll de peu. Intentarem ser molt clars. Pesats. Moltes gràcies d'entrada per la vostra presència, per participació en aquest acte, en aquest debat sobre la llengua. El passat dia 30 de març, a la sala d'actes del Servei Territorial de Cultura de Tarragona, va tenir lloc la presentació del Pacte Nacional per la Llengua. Què és el Pacte Nacional per la Llengua? El Pacte Nacional per la Llengua és, segons ha estat definit pel mateix govern de Catalunya, un projecte de país que expressa la voluntat del govern d'abordar la situació de la llengua catalana d'una manera frontal, transversal, dialogant i rigorosa. Amb aquest objectiu, la Secretaria de Política Lingüística va elaborar un document encarregat a un grup d'especialistes de diferents àmbits, de l'Institut d'Estudis Catalans, de diferents universitats de Catalunya, estudi que va acabar en un document que recentment té el nom d'un marc sociolingüístic i humanitari per a la llengua catalana. Aquest document es va difondre, es va publicar i la proposta en aquest cas del pacte és que hi haguessin debats en els diferents llocs, territoris, etc. En el context d'aquest debat obert i potenciat des de la Secretaria de Política Lingüística, Òmnium Cultural, els dies 6 i 7 de maig, va convocar unes jornades sobre llengua, en les quals, a partir del document de política lingüística, elaborat, com us he dit, el marc sociolingüístic igualitari per a la llengua catalana, va presentar i debatre un conjunt de reflexions i propostes portats a terme per un total de 16 especialistes de reconegut prestigi que van configurar un document anomenat Propostes per al futur del català. Aquest document està estructurat en 4 grans blocs i el podeu trobar en la pàgina web d'Òmnium Cultural. El document del marc sociolingüístic igualitari de política lingüística el podeu trobar també en el Pacte Nacional per la Llengua. O sigui, a internet Pacte Nacional per la Llengua ho trobareu. Les propostes per al futur del català estan estructurats en 4 grans blocs. Llengua, demografia i diversitat social, llengua, educació i lleure, el català com a llengua d'empresa i llengua i media. A Òmnium Cultural de Tarragonins ens hem volgut afegir aquest debat a partir dels documents celebrats els dies 6 i 7 de maig amb propostes pròpies del territori. És a dir, entenem que pot haver-hi, i seria interessant que si fos, propostes específiques del tarragonès, del Camp de Tarragona, en relació al tema de la llengua i de la seva situació actual. Per això comptem amb la Marina Massaguer. Moltes gràcies, Marina. La Marina és filòloga i sociolingüista i va ser, precisament, la coordinadora del grup de treball de llengua, demografia i diversitat social a les jornades dels dies 6 i 7 de maig. Moltes gràcies, repeteixo, Marina, per haver acceptat estar avui amb nosaltres. El debat el proposem de la següent manera. En primer lloc, la Marina farà una presentació general de la situació actual del català, marc general. La seva intervenció durarà aproximadament una mitja hora com a màxim. Tot seguit, obrim un debat en què us demanem que feu propostes, que feu reflexions, que aporteu el que considereu oportú. Comptem també a la taula amb l'Esther Ferrer, vicepresident de l'Unió Cultural del Tarragonès i psicopedagoga, que fa la funció de relator. És a dir, prendrà nota de les propostes que se'n facin per tal d'ubicar-les en l'àmbit adequat a l'hora de retornar-les i proposar-les tant a un cultural nacional com a la Secretaria de Política Lingüística. I al final farà un petit resum de les propostes que hi ha generat. Finalment jo faré la funció de moderador del debat, donant paraules i controlant una mica els temps. Per tant, anem per feina. Moltes gràcies de nou a tots i a totes. I Marina, és la paraula. Molt bé. Gràcies, Zacarías. Bona tarda a tothom. Jo, com comentava Zacarías, el que intentaré fer serà marcar una mica el debat i presentar les conclusions globals dels documents dels quals ell feia referència, els documents que vam elaborar un seguit d'experts per Òmnium i que vam presentar en aquestes jornades. Jo concretament vaig coordinar el de llengua, demografia i diversitat, en què vam parlar sobretot d'immigració i del repte que tenim d'incorporar nous parlants, però també faré referència a les conclusions que van treure els altres companys. Som-hi, doncs. Pel que fa al diagnòstic,
Què ens passa quan analitzem les dades demolingüístiques de Catalunya i, de fet, del conjunt dels països catalans? Doncs que veiem que el català incorpora nous parlants en nombres absoluts, això quan tots els ciutadans, etcètera, etcètera, diuen oh, no sé de què es queixen, que el català no havia tingut mai tants parlants com ara. Doncs tenen raó, eh? El català en nombres absoluts no havia tingut mai tants parlants com ara. Quin és el problema? Que proporcionalment, en percentatge, cada vegada són menys. Per què? Perquè en els últims anys s'ha incorporat molta nova població que no parla català en el moment d'arribar i que per una sèrie de circumstàncies sociolingüístiques que ara veurem, doncs bé, passa que no s'incorpora, una part de la població que arriba s'incorpora al català, però aquests nous parlants no són suficients per garantir una bona situació per la llengua i pels seus parlants. Per tant, caldria incorporar molts més nous parlants entre els nouvinguts, perquè les dinàmiques demogràfiques de Catalunya tenen com a conseqüència que amb els catalanoparlants, diguem-ne, no n'hi ha prou per garantir una bona situació per la llengua. És a dir, el bloc catalanoparlant, si fa no fa, en nombres absoluts, és sempre el mateix. Però què passa? Que hem d'incorporar això, més nous parlants entre les persones que venen de fora per garantir una bona situació, perquè doncs, bona part de la població que actualment viu a Catalunya és nascuda fora. I què passa? Que una part important d'aquestes persones mostra que no tan sols és possible viure a Catalunya sense parlar català, sinó que és el que passa en la majoria de casos. Per tant, el repte, insisteixo, és incorporar més nous parlants, tenint en compte que històricament la immigració ha estat una oportunitat per sumar nous parlants al català. Es calcula que entre un 70 i un 80% de la població catalana actual, si mirem els seus ancestres, van ser immigrants i molts dels descendents d'aquests immigrants s'han incorporat a la llengua. Per tant, o sigui, quan parlem no, dels reptes demolingüístics, m'agradaria fer èmfasi que no s'han de culpar als immigrants, no, a les persones. El que fa algú quan arriba aquí és circular per les dinàmiques sociolingüístiques, doncs, tal com són, per les dinàmiques sociolingüístiques que es troba. I actualment aquestes dinàmiques sociolingüístiques no afavoreixen la incorporació al català. Per tant, el gran repte és això, incorporar més nous parlants, entendre la immigració com una oportunitat per sumar parlants, com ha estat, de fet, al llarg de la història, però el que cal és crear les condicions perquè més persones es puguin incorporar a la llengua. I per això creiem, i és una de les conclusions del document, que és important no basar la política lingüística catalana només en l'obligatorietat. Per què? Perquè això pot ser contraproduent. En primer lloc, hem de tenir en compte que el castellà és la primera llengua d'una part molt significativa de la població. Això per una banda. I després, que basar la política lingüística només en l'obligatorietat i en la legislació pot comportar resistències. Per què? Perquè una part de la població percep un desajust entre les seves necessitats diguem-ne, reals de parlar català en el seu dia a dia, que pot ser que percebi que són doncs poques, i les obligacions doncs, burocràtiques. Per tant, això, el que hem de fer és crear les condicions per, això, les condicions propícies perquè més parlants s'incorporin a la llengua. Com creem aquestes condicions propícies perquè més parlants s'incorporin a la llengua? En primer lloc, és molt bàsic i no és directament lingüístic, però té conseqüències lingüístiques, és el que diré, que és garantir unes condicions de vida dignes per a tothom. Quan tens les necessitats materials solucionades, és a dir, habitatge, ingressos, salut, menjar, etcètera, etcètera, és quan et pots començar a pensar en altres qüestions, en aquest cas, amb la llengua. Què ens passa en l'actualitat? Que l'acollida a la immigració és en castellà. La llengua que parla la policia quan algú arriba aquí és el castellà. La llengua que li parlen bona part dels treballadors socials és el castellà. Per tant, el missatge que rep la persona que arriba és que la llengua realment necessària per circular socialment per Catalunya no és el català, és el castellà. Per tant, creiem que cal formació, després en parlaré, quan parlo una mica de propostes, formació de tots els agents, els actors que participen en el circuit d'acollida
per això, doncs, per formar-nos des d'un punt de vista lingüístic i sociolingüístic perquè aquesta acollida pugui ser en català, perquè si no el missatge que transmetem és que el català no serveix per a res aquí. Per tant, això per una banda, i per altra banda el que cal és combatre la segregació social, és a dir, la segregació urbanística, la segregació escolar, la segregació laboral, etcètera, etcètera. Perquè una societat segregada com la que tenim actualment, molt més segregada que la societat que teníem quan va arribar la immigració espanyola del segle XX, no facilita la incorporació de nouvinguts al català. Per què? Perquè circulen en entorns de socialització no catalanoparlants. Un exemple, en aquest cas lingüístic, d'aquesta segregació, els usos racialitzats de la llengua, no? És a dir, el fet de quan algú fa pinta de no ser d'aquí, no? Doncs quan porta un, per la manera de vestir, no? Pel seu fenotip, quan té els ulls doncs, diferents de nosaltres, o un altre color de pell, o porta un mocador, etcètera, etcètera, parlar-li directament en castellà. Això és una manera de dir-li, no, mira, tu no ets d'aquí, està clar que no ets dels nostres, no? És una manera de posar una barrera, i aquests usos racialitzats de la llengua són una vessant més de la segregació. Llavors, com podem abordar aquest repte de sumar més parlants? El que deia, clar, Catalunya hem de tenir en compte que, doncs per desgràcia, segurament no és un estat-nació, per tant no pot fer una política lingüística impositiva com la que poden fer els estats-nació perquè no tenen les eines de regimentació per fer-ho, i de vegades se li atribueix la legitimitat que sí que s'atribueix segons els valors socials hegemònics a un estat-nació. Per tant, el que cal és fer del català una llengua necessària per circular socialment a Catalunya, de tal manera que ha de valdre la pena invertir-hi i cal augmentar el valor del català, el valor econòmic, ara en parlarem, el valor econòmic, el valor social i el valor simbòlic del català. Ens hem trobat que en els darrers temps, en els darrers 10-15 anys aproximadament, aquest valor s'ha debilitat, tant des d'un punt de vista econòmic, per exemple, doncs, el fet de necessitar el català per trobar feina, com des del punt de vista social, no? Abans era més necessari que ara parlar català, per exemple, per sortir a TV3 o per accedir a càrrecs públics, etcètera, etcètera, o el valor simbòlic, no? El fet d'entendre el català com ha estat històricament el símbol principal de la catalanitat, i per tant el fet de parlar català indicava que tu podries haver nascut on fos, però que la teva voluntat era la d'incorporar-te a la societat catalana. Aquest valor del català com a principal símbol de catalanitat s'ha debilitat en els darrers anys. Per tant, el primer gran repte és augmentar el valor de la llengua en els propers temps, i això és molt urgent. Per què? Perquè valgui la pena invertir-hi i que més nous parlants s'hi sumin. I en segon lloc, garantir l'accés real al català. L'accés real al català, per part de qui no el té com a llengua inicial, va molt més enllà de l'escola, que últimament se n'ha parlat molt i hem vist que l'escola en si mateixa no garanteix, o sigui, pot garantir això, un accés a la comprensió, al coneixement, etcètera, però no garanteix, per exemple, que acabis col·loquialitzant la llengua i acabis dominant els registres més, doncs, més orals, col·loquials, etcètera. I el fet que tothom pugui accedir la llengua passa per combatre les desigualtats, aquesta segregació, aquest fet de crear entorns de socialització, això que permetin un accés real a la llengua col·loquial, d'acord? Per tant, l'accés va molt més enllà tant de l'escola com dels cursos de català per adults. Per tant, com fem del català una llengua necessària? Com fem polítiques que vagin més enllà de l'obligatorietat de presentar el certificat per no sé què? Lligar el català a les necessitats en diversos àmbits de la vida quotidiana, i creiem, els que hem elaborat aquests documents, que és per aquí per on s'haurien de concretar les propostes. Jo aquí ara us presentaré les grans línies i després, si voleu, podem parlar de com es podria concretar això en el cas de Tarragona. Per tant, lligar el català a les necessitats en diversos àmbits de la vida. En primer lloc, a l'àmbit laboral i econòmic, és a dir, que parlar català serveixi per aconseguir una feina millor. Això actualment es produeix en alguns casos, però creiem que s'hauria de produir molt més. I per això és important, doncs, perquè en aquest cas el govern
arribi a acords reals i que es compleixin, que vagin més enllà d'un conveni que es firma i que es queden en calaix, acords reals i pràctics amb empreses i amb sindicats per oferir formació lingüística al lloc de treball i aplicada al lloc de treball. És a dir, si tu treballes en un comerç o si tu treballes amb atenció a la gent gran, hauries de tenir suficients recursos lingüístics per poder-te adreçar en català als teus usuaris, als teus consumidors, etc. Creiem també que s'hauria de posar molt més èmfasi en la qüestió lingüística, tant en la formació professional com en la formació ocupacional, que la qüestió lingüística normalment és deixada de banda. Per tant, insisteixo, formació lingüística molt aplicada i això és molt enfocada al lloc de treball. I després, importantíssim, els criteris de contractació de les administracions públiques, però també de les administracions privades. No? És a dir, quan des de la Generalitat es contracti, des de la Generalitat o des dels ajuntaments o des de qualsevol institució, es contracti, per exemple, una empresa de vigilància, s'hauria de complir el criteri lingüístic. Quan es contracti un càtering, en el cas dels actes, etc, etc, aquí caldria posar i fer complir el criteri lingüístic, que en aquests moments no es fa complir. D'acord? Per tant, creiem que el món del treball ha de ser prioritari. Des d'un punt de vista d'augmentar el valor social de la llengua, cal que parlar català permeti participar socialment en igualtat de condicions, i aquí tenen un paper molt rellevant les entitats i les institucions, o que us comentava abans, que per ser regidor a l'Ajuntament de Tarragona, per exemple, sigui necessari que tu siguis capaç de parlar català, que això de vegades doncs no sempre passa, i no parlo només de Tarragona, sinó això, doncs per accedir a càrrecs públics o per treballar en empreses municipals, etc, hauria de ser necessari poder-te expressar en català per sortir a mitjans de comunicació, per exemple, la qüestió aquí ja no ens afecta tan directament a Tarragona, però sí que fa uns anys era impensable que TV3 tingués col·laboradors habituals que parlessin en castellà, i ara això és possible, Hi ha gent que està en nòmina de TV3 i fa les seves col·laboracions habitualment en castellà. Això resta valor al català, perquè si el català no serveix per ser regidor de l'Ajuntament de Tarragona o per sortir a TV3 o per ser president de l'Associació de Veïns del teu barri, doncs, per què serveix? És molt important que el català tingui el que en sociolingüística s'anomenen funcions pròpies, és a dir, coses que només les puguis fer en català. L'altre dia posàvem l'exemple de Crims, no? Que Crims molta gent segueix ara, el programa de TV3. Clar, Crims, si no entens el català, no el pots seguir i és una cosa atractiva. No? Per tant, això que passa en aquest cas en un àmbit molt concret, que és el de la televisió, creiem que hauria de passar en molts més àmbits per augmentar aquest valor social. Importantíssim, el valor personal, és a dir, el fet de parlar català, tots van relacionats, que faciliti establir vincles efectius d'una certa profunditat amb persones d'entorns socials dels quals vols formar part. I això passa perquè qui no té el català com a primera llengua s'acabi identificant amb les persones que parlen català, i de fet bona part de la integració lingüística dels fills i nets de la immigració espanyola del segle XX va venir per aquí, perquè se sentien atrets per entorns catalanoparlants i van dir, ostres, si jo em sento atret per aquest entorn, jo vull ser com aquesta gent, per tant, he de parlar la llengua. A vegades parlem d'això, no?, de la identificació amb la llengua com a cosa molt genèrica, no?, molt etèria, diguem-ne, i en realitat la identificació amb la llengua és identificació amb les persones que la parlen, i aquí les entitats també tenen un paper molt rellevant. I per acabar, el valor simbòlic, el que us comentava abans, jo crec que cal recuperar en el discurs públic això, el fet d'aquest entendre el català com un element, no?, d'adscripció voluntària a la catalanitat, com una manera de dir, mira, jo vull passar a formar part de la societat catalana i per tant adopto aquesta llengua, sempre des d'una perspectiva inclusiva i no essencialista, sinó al revés, molt oberta i disposada, no?, doncs a rebre influències i a sentir el català amb diversos accents. Llavors, dit això, com això seria pel que fa a la necessitat, pel que fa més a la garantia, com us deia abans, l'accés real a la llengua, aquestes mesures concretes per combatre la segregació, que hauríem de mirar com es concreta això
en el cas de Tarragona. El que us deia abans, formació i recursos a tots els actors, a tots els agents que participen en l'acollida lingüística. I això va des dels treballadors socials, als mestres, a l'escola, ara que es parla tant de l'escola, caldria formar també des d'un punt de vista sociolingüístic els mestres i els professors d'institut, gent d'ONGs, etc. Amb la policia ja no m'hi poso perquè aquí és més difícil, perquè les competències en immigració les té la Policia Nacional i això ja seria més difícil, però sí formar sociolingüísticament i sensibilitzar a tots els que participen en l'acollida lingüística perquè vegin que el fet de parlar algú que acaba d'arribar en castellà pel seu color de vell o pel seu fenotip o per la seva manera de vestir, el que fa és que li està dient que tu no seràs mai un dels nostres, no? Ja l'està marcant, especialment si la persona que arriba no parla ni català ni castellà. I també fer veure que en molts casos es cau en actituds paternalistes i condescendents, no? Quan canviem de llengua amb algú que fa pinta de no ser d'aquí. Llavors, el que us he comentat abans, formació lingüística orientada al lloc de treball, per poder bàsicament garantir els drets dels teus consumidors i dels teus usuaris, i en aquest cas un dels àmbits en què creiem que caldria fer èmfasi és en tota la qüestió d'atenció a la gent gran, per exemple, residències, etc. i també en el sector sanitari. Importantíssim, crear espais de socialització no jerarquitzats en què el català sigui la llengua d'ús habitual, la llengua no marcada, i aquí les entitats també hi tenen un paper important. Passa que en l'actualitat alguns dels espais per aprendre català, no sé, però poso l'exemple del voluntariat lingüístic, no? Que està molt bé i sempre dic que és important que es continuï duent a terme, però clar, de vegades els espais en què les persones que no tenen el català com a llengua inicial tenen contacte amb el català sempre són jerarquitzats, és a dir, el mestre i l'alumne, l'aprenent i el voluntari, no? El que és important, i moltes vegades són això, en el cas del voluntariat, de tu a tu, no? Un sol. El que és important és acompanyar en l'entrada a xarxes de socialització a moltes persones, no? Que funcionen habitualment en català, i en aquest sentit a vegades des de la sociolingüística es parla d'espais segurs per a la llengua i per qui es vol incorporar aquesta llengua. És a dir, espais que funcionin habitualment en català i que qui vulgui practicar el català col·loquial, etc., i pugui anar, no? i sigui ben acollit, però que siguin llocs que no el corregeixin si no ho demana, o que si es cansa de parlar català, doncs parli una estona en castellà o en anglès o en una altra llengua i no passa res, ja tornarà a parlar en català al cap d'una estona. I ja posats a demanar, ja fer la carta als Reis, que fossin espais que el motiu de ser d'aquests espais fossin les afinitats i els interessos en comú, no? Si a mi m'agrada el teatre, o si m'agrada la cuina, o si m'agrada fer música, això, i en aquest cas, i té molt de paper aquí la cultura popular, per exemple, és a dir, és un espai en què vaig a fer coses que m'agraden, no necessàriament només a parlar català. O sí, si es vol, però és això, és important que això, que siguin espais de socialització en què tu vagis a passar bé i a més parlis català, no que sigui una ampliació de la classe de català. I finalment, també fèiem èmfasi en la importància d'acompanyar en la integració lingüística. I en aquest cas proposàvem, per exemple, la creació de xarxes de persones catalanoparlants, no? Catalanoparlants, que no vol dir que tinguin el català com a primera llengua, sinó persones que parlin català habitualment i facin l'acompanyament a persones nouvingudes que acabin d'arribar i que vulguin rebre aquest acompanyament i entrar en contacte amb persones que parlin català habitualment i anar una mica més enllà del voluntariat i diguéssim tenir això, aquesta xarxa de socialització per tu integrar-te millor en la ciutat on has decidit viure. I aquestes eren una mica les grans línies que us volia presentar, les conclusions del document, i si voleu ara entre tots podem veure com això es concreta en el cas de Tarragona o podem ampliar algun aspecte que no hagi acabat de tenir. Molt bé. Moltes gràcies, Maria. Doncs ara sí que
diversa, totes les aportacions, reflexions. Mira, tenim una paraula. Bona tarda. Hola, Marina. Hola. Gràcies per l'exposició que ens acabes de fer. Tenia apuntat aquí Llengua i Poder. Llengua i Poder, estem parlant d'una editorial del Vicenç Fartal, abril maig. La Generalitat acull el cos consular a Barcelona i l'acull el president de la Generalitat i la corresponent consellera i s'acullen en castellà. Llengua i Poder, si aquest és el principi d'exemplaritat, molt malament anem. Per tant, la primera reflexió és que fa el poder per al català, en aquest cas el principi d'exemplaritat com actua. Segon principi d'exemplaritat, vas per la Rambla de Tarragona, dos Mossos d'Esquadra, entre ells parlant en castellà. Principi de llengua i poder, si el que va vestit d'uniforme aquest està parlant en castellà, malament funcionarà la cosa. Tercera cosa que ja l'has apuntat tu, l'administració no es preocupa gens de saber si aquella persona que està contractant o subcontractant entén les dues llengües o parla les dues llengües. Digue-li Ajuntament de Tarragona, digue-li Generalitat, digue-li Consell Comarcal. O sigui, estem... El principi d'exemplaritat que ens està donant qui ens governa és fatal, és inexistent. Per tant, pot haver-hi molta gent treballant per això, però en definitiva, si no tens aquest suport i que quan les coses van maltades miren cap a un altre cantó, malament poden anar les coses per al català, començant per als de Dàlia. A continuació, parles d'accés real al català. Claríssimament, la Generalitat no té política d'immigració, però pot fer política d'acolliment. Forces de costums, llengua, etcètera, etcètera, i ens podríem estalviar molts problemes perquè els problemes els tenim gatoritzats. Te'n vas a Torreforta, te'n vas a Bonavista, te'n vas a tots aquests llocs, i hi ha gent magrebina que no cal que surti d'allí. Per què? Perquè tot a mà, ho té tot a mà, absolutament a mà, i no sap ni que existim. De fet, no sap ni que existeix ni Catalunya ni Espanya, com aquell que diu, perquè ho pot fer tot amb aquell espai sense haver de sortir d'allí. Per tant, les polítiques d'acolliment que són importants, siguin legals o siguin il·legals, això és el de menys, perquè si són il·legals també estan aquí. Tinguem-ho clar, això, perquè moltes vegades sembla que vulguem diferenciar la legalitat amb la il·legalitat, però és que tots estan aquí. Per tant, si no hi ha polítiques d'acolliment, ja no només per al tema de la llengua, sinó per al tema de costums, per conèixer-nos, no perquè només coneguin els nostres costums, sinó que nosaltres coneguem els d'ells. I això cada vegada es va dramatitzant una mica més. Per tant, necessitem un projecte claríssim de llengua, cultura, per Catalunya, que la faci el govern i que ell sigui el primer principi d'exemplaritat que tinguem, perquè si no el tenim, ja podem plegar. Sí, sí. Què dir? Sí, sí, no, completament d'acord. Només per... hi afegiria una altra cosa. Bé, és que hi ha diverses coses, les que has apuntat, que són interessants. En primer lloc, el que deies de la llengua i poder, clar, jo, alguna vegada ho he comentat també, jo crec que encara ara estem pagant les conseqüències i els anys que falta que les paguem de l'acció de Ciutadans, en el sentit que Ciutadans el que va aconseguir és crear por a uns polítics que ja abans ultramotivats tampoc estaven per la qüestió, i és això, no? El fet de crear que no diguin això, que sóc supremacista, etcètera, etcètera. Però això jo crec que ha sigut conseqüència del fet que la classe política en els últims 10 anys no tenia, sí, i tampoc tenia capacitat de respondre, capacitat intel·lectual, si vols, per respondre al discurs de Ciutadans. No sé, una vegada el Jordi Borràs, el periodista, va fer un tuit que deia alguna cosa com no em preocupa tant que ens diguin que som supremacistes, etcètera, etcètera, sinó que cap diputat del Parlament sigui capaç de contestar-ho. I jo crec que el problema real és aquest. I la sensació que tinc amb Òmnium, ja el que tenies i em corregirà, si m'equivoco, és una sensació, que el que s'està intentant és construir aquest discurs que s'havia de construir, que no el teníem construït. Llavors, quan ens hem adonat que tot això potser era una trampa, aquest discurs de Ciutadans, no, que partia del fet de negar les jerarquies existents ja des d'un punt de vista estatal entre el català i el castellà, quan negues aquestes jerarquies, llavors, clar, sí que pots fer el discurs que el català el primer és, etcètera, etcètera, no? Quan és en realitat al revés. Això per una banda. I després, respecte al que parlaves sobre llengua i poders, que és a dir, és poder en sentit ampli, també poder econòmic. Una de les grans forces del català en els anys 70, 80 i 90 era que s'associava a la classe mitjana, català no parlant, no? És a dir, als botiguers, etcètera, etcètera. Llavors, si volies passar d'una classe més treballadora a això, doncs accedir precisament a més bones feines o un prestigi social una mica doncs, més elevat, etcètera, doncs havies d'incorporar el català d'alguna manera. Si venies
parlant així molt, diguéssim, de manera molt simple, no? Si volies passar de la classe baixa a la classe mitjana, si volies passar de la classe mitjana a la classe més alta, ja era diferent, perquè molta burgesia s'havia passat al castellà. Què ens passa ara? Que com que les possibilitats de mobilitat social ascendent són més minces que als anys 70 o 80, i això passa sobretot en el cas dels joves, no val la pena invertir en comportaments de classe mitjana. I el català, no sé si m'explico, és un símbol d'aquesta classe mitjana, no? Per tant, i especialment això afecta en el cas dels joves, és a dir, acabes fent de la necessitat virtut, no? Si en el teu entorn molt poca gent parla català, per tant, no parles gaire bé, perquè no tens un accés real al català col·loquial, pots acabar fent del fet de no parlar mai català un tret de la teva identitat com a jove, no? Llavors encara et refermes més amb el fet de no parlar mai català. Per què? Perquè saps que tampoc potser no aspiraràs mai a feines que demanin el català, etcètera, etcètera. Llavors, clar, aquí hi ha un problema més gran del que podem solucionar ara avui aquí, que és estructural, no? Que són el fet que s'han minvat les oportunitats d'experimentar trajectòries de mobilitat social ascendent. I ja per acabar, sobre el que deies això, no? Doncs de Torrefort, etcètera, etcètera, clar, també ens ha passat que tota la política lingüística, i això en si mateix no és ni bon ni dolent, tota la política lingüística de la normalització ha estat molt basada en l'escola. O sigui, el principal creador de nous parlants del català durant 40 anys ha estat l'escola. Ara, ja fa uns anys que falla. Per tant, cal reforçar l'escola, que ha sigut això, doncs el principal generador de nous parlants del català els últims 40 anys, però també fa molt d'èmfasi, com deia, en el món del treball. Però clar, el repte que tenim és complicat, no? En cap moment voldria semblar que és fàcil. O sigui, jo crec que tenim un bon diagnòstic, però com que les solucions són tan estructurals, costa molt de pensar grans solucions de país. Per què? Perquè no hi ha un model de país. Jo sempre ho dic, o sigui, si tu mires la història de Catalunya, dels països catalans, però sobretot de Catalunya, sempre que hi ha hagut un model fort de país, diguem, durant el noucentisme, durant l'època de la normalització, després del franquisme, etc., aquest model de país ha anat lligat a un projecte lingüístic. Ara, com que fins on jo soc capaç de veure, no hi ha un model de país des d'un punt de vista econòmic, social, etc., doncs no és estrany que tampoc tinguem un projecte lingüístic. A veure què passa amb el Pacte per la Llengua, eh? Jo tinc gran confiança amb el Xavier Vila. Molt bé, sí. Hi ha altres paraules, Lluís? Bueno, sí, s'ha dit, doncs, no, a veure, diu l'Esther, si permeteu un segon, que doncs, tinguem en compte que doncs, les propostes o reflexions que feu les hem d'incidir en alguns dels quatre àmbits dels que he fet referència en la meva primera intervenció, és a dir, que serien llengua, demografia i diversitat social, de fet, la Marina ja crec que s'ha referit especialment a aquest, tot i que les seves propostes són molt transversals, perquè sí. Toqueu també educació, toqueu doncs, molta empresa, etc. Per tant, llengua, demografia i diversitat social, llengua i educació i lleure. Tercer, català com a llengua d'empresa i treball, també s'ha tocat. I l'altre tema, doncs, que no s'ha tocat tant, però també és present, és el tema llengua i mitjans de comunicació. Sí. Els més mínim. Doncs, recordat això, en el sentit de dir, perquè això facilitarà, evidentment, la feina de l'Esther, que és publicar les propostes que feu en algun d'aquests quatre grups. En tot cas, és a dir, parleu amb llibertat, perquè sí, sí. Bastant en família, per tant, no hi ha cap problema. Lluís, i després la Júlia. Sí, clar, jo he arribat tard i aleshores no sé on acabir. Hi havia un parell de coses. Quan el Quim parlava del poder, hi ha un tema que és molt fàcil, que són les rodes de premsa que es fan després dels consells de govern i totes aquestes llocs, no? Llavors es fa, i ara ho parlem en castellà. I aleshores, vull dir, a veure, és que d'alguna manera o d'altra totes les televisions donen, a les televisions que no són d'aquí, i les d'aquí també, donen molta part de la roda de premsa en castellà. Quan el que seria normal seria dir, nosaltres teniu un traductor i mireu a Catalunya cada vegada que hi ha el govern que parla, doncs parla en català, i només parla en català. Vull dir, per tant, escolta, hi ha la traducció, com nosaltres llegim en altres llocs, en altres llocs. Aquest em semblava un dels llocs importants. El tema de la immigració i amb els menes que jo havíem tocat alguna vegada alguna cosa o altra, va durant temps que quan arribaven molts menors no acompanyats, se'ls hi... A veure,
el seu lloc d'entrada, fins i tot amb centres residencials i tal, era el català. Ara no, ara absolutament gens. Vull dir, aleshores el català no el tenen útil, no el serveixen. Vull dir, llavors, si no és a través de que la penya els hi demanaran alguna cosa o altra d'aquestes, és que no el necessiten. I aleshores, doncs, això hi ha hagut un canvi, però un canvi terrible, no? I jo no sé, però parlant de les escoles que són grans i tenim avis i tot això, doncs som avis que resulta que veus aquells seus marrecs que tomben per aquí de 4 anys, que tenen família en català per un costat, família en català per l'altre, i parlen i juguen en castellà. I aleshores el castellà només ha sortit de l'escola. Només ha sortit de l'escola. I aconseguir que no canviï la llengua a l'hora de jugar i a l'hora de no fer què més, doncs és molt complicat. És molt complicat, no? I jo, per mi, sí que l'alegria gran és l'eufòria aquesta que ha sortit ara amb el programa de TV3, doncs que sí, que aquí, doncs, la canalla, els altres i tot el que més, i a més ha sortit una gent molt macos parlant en català i cantant en català, i que potser els mitjans de comunicació és la manera que potser nosaltres podem tenir de que per primera vegada pugui ser al costat d'aquesta gent de 12 anys i discutir, i mirar i no sé què, i cantar aquestes cançons, perquè igual en català com en anglès. I el repte que tenen aquesta gent, suposo que és, en el proper programa on sigui la TV3, és arribar als castellano parlants. Amb aquestes cançons, amb aquesta música, amb tota aquesta història de programació, arribar als castellano parlants. No? Però bé, no sé posar, eh? Tot això no... Ja ho aniré fent. És això el que caldria recuperar. Sí. Això em referia. I després només una cosa, per la normativa de l'Ajuntament, que la Rosa coneix bé, el reglament d'usos lingüístics de l'Ajuntament de Tarragona, però també el d'altres ajuntaments, sí que preveu que quan algú parla exercint el seu càrrec ho hauria de fer en català, vull dir que normativa en mà, però és el que us deia, que basar la política lingüística en l'obligatorietat, en aquest cas no sabem bé que sigui contraproduent perquè la majoria de regidors no saben que existeix el reglament, però que és una mica paper mullat. Per això és important que la necessitat sigui pràctica i real. Una altra cosa que també he notat, que és quan t'has referit a les empreses públiques, municipals, etc., doncs, clar, haurien de tindre un protocol lingüístic realment, i no només que ens entenguin, no, si tu t'hi adreces en català, que et responguin en català. Aquest matí m'ha passat, he trucat a l'empresa municipal de transports, dels autobusos, i, no? I li he dit, escolti, vostè no tenen un protocol lingüístic, perquè jo tota l'estona m'estic adreçant a vostè en català i vostè m'està responent. Llavors, a partir de llavors, no m'ha fet cap comentari i m'ha respost en català. O sigui que el coneixia, però ja ella, és que parlant en català, bé, doncs, ja la barria parla, també normalment sol passar. Sí. I endavant també... Aquest temps enrere et va passar amb la Guàrdia Urbana. Sí, amb la Guàrdia Urbana passa molt i ja sembla que sigui normal. Però aquest matí m'ha passat amb l'empresa municipal de transports. I aleshores, bé, doncs també ensenyament, sanitat, també doncs que els inspectors, penso que potser no han fet aquesta tasca de valorar això, no? Les inspeccions d'ensenyament, no. Penso que potser no s'ha valorat prou, no, perquè caram, estem sentint ara que hi ha molts professors i mestres que han estat fent les classes o que encara estan en espanyol, no? I fins i tot diuen que classes de català, s'ha arribat a dir això, no? I doncs també és un altre àmbit que s'hi hauria d'incidir. I ja està, i que no és d'ara, és que això ja ve de molt lluny. I demanar com un mèrit al català, no com un requisit, a les empreses, a la Generalitat, vaja, a la sanitat. És que jo me n'he fet dins d'anar a personal a dir-ho, si us plau, que sortit aquesta convocatòria en aquesta plaça i torneu a ficar com a mèrit al català. I això, i no només a administratius, metges, infermers, perquè puguis morir, no? Que puguis morir amb la teva llengua. Sí, sí, no? I això té conseqüències, i ho veiem, per exemple, amb una empresa privada. Cadenes de supermercats com Bonpreu o Manlleu Origen, etcètera, que tenen en compte el criteri lingüístic a l'hora de reclutar personal, es nota que crees un ambient molt més catalanoparlant allà. Jo, això, una anècdota personal m'ha passat, a la cua de Manlleu Origen, veure que
una parella entre ells parlaven en castellà i es van adreçar a la dependenta en català. Per què? Perquè el teu marc mental et diu que aquell és un espai catalanoparlant. Doncs clar, imagina't el poder que hauria d'exercir l'administració en aquest àmbit. Ja està. Sí, un momentet, Hi ha una paraula aquí davant, és per tu i alguna més? Sí. 3, 4, 5, 10 anys. Ja ho estic ordenant. A veure, jo no sé si era millor, no sé, jo exposo la idea. Jo penso que també amb tot el tema, crec, és una visió personal, que igual a veure, tot el tema del procés, la llengua catalana com a llengua s'ha polititzat, no? D'alguna manera, o l'han polititzat. Llavors, les persones que parlaven català les identificaven, o sigui, crec que molta gent les identificava totes com independentistes, que utilitzaven la llengua catalana, com has comentat tu abans, gent que era del PP utilitzava la llengua catalana, no eren independentistes. És a dir, que tu pots utilitzar la llengua catalana, però si utilitzes sempre la llengua catalana, segur que ets independentista. Sé sí, però sé no, però si la utilitzes, segur que ets independentista. Llavors, jo no sé si l'altra meitat de la població que no ha votat independentista, com l'ha viscut, si és una reafirmació de no a la independència, l'ha reafirmat també, o utilitzant la llengua espanyola. I no sé, perquè jo no estic en l'altra banda, però l'altra banda també existeix, no? Com el Candel que deia els altres catalans, també existeix. Llavors, no sé com l'ho han viscut ells, si hi ha hagut un cert rebuig i s'han agafat, s'han sentit, les persones s'han sentit d'alguna manera, perquè també llegeixes alguna cosa d'altres costats, no? Agredits i d'alguna manera, irracionalment o inconscientment, han potenciat l'ús de la llengua espanyola, fins i tot en, les famílies. No ho sé, perquè estan ahí, no? Totes les zones, els barris que en algun moment semblava que el català entrava, pues, sembla que ha anat reduint-se. I persones que jo llegit, comentaves que se sentien molt orgulloses d'estar en Catalunya, tot això, en el moment que ha hagut tot el procés, doncs s'han sentit malament. I no sé si això ha fet que utilitzessin menys o tinguessin menys interès que ens introduïn les seves famílies o identificar-se amb Catalunya. Clar, posa una bona pregunta, eh? La resposta no la tinc perquè no hi ha enquestes, diguéssim, no tenim dades. Però, a veure, que el procés de repolitització s'ha produït, això està clar, de repolitització, eh? En el sentit, o sigui, una cosa que ha passat en els darrers anys és que, clar, durant els anys de la normalització, fins al 2010, fins al, just abans de començar el procés independentista, s'havia aconseguit, diguéssim, fer del català que se'n diu una llengua més anònima, no? O sigui, el fet, el que se'n diu, a mi no m'agrada gaire la paraula, però bueno, el terme que fan servir els americans, de desetnicitzar la llengua. És a dir, el fet que tu podies venir de família catalanoparlant o castellanoparlant o altres, però tu parlaves català perquè l'havies après a l'escola, etcètera, etcètera, no? A vegades no es podia saber l'origen de la teva família, no? Això havia passat. S'havia, en certa manera, despolititzat la llengua, en el sentit, doncs, que els usos de la Generalitat, etcètera, etcètera, tot el Parlament, es feia tot en català. I fins i tot estava perdent una mica la marca de classe social al català. Què va passar? I això eren efectes positius, en aquest cas, de les polítiques de normalització i sobretot de l'acció de l'escola i de la immersió. Què ens va passar? Que quan s'estaven començant a culminar, començaven a assolir alguns d'aquests objectius, no? De despolititzar la llengua, de treure el component, entre cometes, ètnic, etcètera, etcètera, van començar processos nous. Què vol dir això? La globalització, no? Amb el fet que arriba nova població i es tornen a activar això, els usos racialitzats de la llengua, l'etnificació, etcètera, comença el procés i romp Ciutadans, i es produeix un conflicte polític, no, que ja estava latent, evidentment, però emergeix, no, entre el procés de recentralització estatal, no, o sigui, s'ha acabat, diguéssim, la pau, no,
I alhora, aquí l'auge del moviment independentista, que és una conseqüència de la recentralització estatal, i això evidentment causa una repolitització de la llengua. També és veritat que jo crec que el problema va més connectat a la pèrdua de valor, eh? Que et deia, la pèrdua de valor econòmic, social, etcètera, etcètera, en el sentit això, que si algú és capaç de parlar català, si l'entorn ho requereix o si el seu encarregat diu, mira, tu aquí a la feina has de parlar català, es parla català, més enllà de la qüestió política. Però sí que la repolitització de bé no li ha fet cap a la llengua, això està clar. S'han produït de manera paral·lela molts processos econòmics i socials. I no hem reaccionat a temps. No, mira, jo només vull fer una reflexió, perquè tots parlem de que és ara la culpa de tot d'ara, d'aquests anys. I això ja ve de molt lluny. Perquè mira, jo recordo la primera migració, quan arribaven, per exemple, a Andalusia, quan posaves els barris. I no hi va haver cap ajuntament que fes l'esforç d'anar al barri parlant català amb aquella gent, tret d'alguna excepció, però la mínima. Què passava? Anava allí, arribava allà el senyor que li tocava, i aquell senyor els feia tota l'explicada en castellà. Què va passar? Que allí ningú va aprendre català. Ningú s'hi va posar. I això ha anat fent bola, bola, bola. Jo crec que no és sol el que patim ara, que ja fa molts anys que ho estem passant. Però aquesta gent, si no l'època que no s'ha entrat, van jugar... Un moment, sisplau. Perdó. Però vull dir, no sé, és una reflexió que faig jo perquè he viscut bastants anys i sé que jo hi anava i em feia molta pena veure que no hi havia ningú que fes l'esforç de parlar català. Clar, doncs ja els hi era còmode, mira, tot arreu en castellà, ho fem tot en castellà, tot el que fa, i ja està. És com una reflexió que faig jo, no sé si és veritat o tinc raó, però això m'ho he passat moltes vegades jo. Sí, no, només que ens ha passat que quan encara no havíem acabat d'integrar del tot aquesta població, ha arribat a una altra onada migratòria, conseqüència de la globalització. És l'únic que la globalització ens ha passat per damunt i continuàvem fent polítiques lingüístiques que podien ser vàlides als anys 80 i 90 i primers 2000 sense tenir en compte que el món i la societat havia canviat. I llavors, és això, no? Quan encara no s'havien complert els objectius de la normalització, han començat processos nous pels quals no estàvem preparats. Sí, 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 és així. Allà la Pere? Gràcies. Un moment, no. Ah, hola. Gràcies, m'agrada molt aquest debat. Una cosa que jo penso que és fonamental i ho tenim plasmat contínuament a casa és la televisió. TV3 és per mi un desastre. És un desastre pel fet que no, la majoria de gent que es presenta, que et parla a l'audiència, és que fa uns disbarats, que vull dir, jo no em puc considerar que sigui una persona que parli perfecta, però me'n dono compte que fan... Bueno, és que és un exemple nefast, nefast, nefast. Jo no sé com se deu poder fer això, a part del que has dit tu, que hi ha nòmina, gent que venen, que parlen de fora, que els has d'escoltar en castellà, quan aquí tenim gent professionals supervàlids i que els tenen vetats, és que no surten a la tele, eh? I gent que saben parlar el català, que són catalans i que s'haurien de fomentar. Jo no sé com s'ha de fer això, però cada vegada la tinc més avorrida, quasi bé no la veig la televisió, perquè per no sentir totes aquestes parrafades que fan i sobretot la gent que parla en castellà, el fax mateix, jo abans encara me'l mirava, ara és que és impossible. Vull dir, com s'ha de poder fer això? Vull dir, jo penso que hi ha d'haver des de dalt, el que deia el Quim, que si ja no es fan les polítiques, si ja no se respecten, si ja no hi ha un seguiment, la veritat és que no ho sé, però a mi m'ho molesta molt això. I penso que si hi ha alguna manera que per vosaltres podeu conveiar una miqueta això, és de dir, per aquí no anem bé, o que
o que hi hagi una xarxa que digui aquesta persona ha dit aquest disbarat, o com és que teniu aquest quan tenim un altre, no ho sé, amb xarxes socials jo sé que també se'n fan moltes de coses i que són efectives a vegades, però han d'estar ben estructurades. No ho sé, jo, a mi m'ho molesta molt, jo penso que està molt malament TV3. Sí, també ha passat una mica com amb la resta d'àmbits, que també ens ha passat la globalització pel damunt i tampoc estàvem preparats, perquè el model mediàtic ha canviat completament respecte a quan va sortir TV3 i clar, passava doncs, que fa unes quantes dècades, per exemple, el Son Goku, Plats Bruts, etc., el que feien era acostar al català a gent que no ho tenia com a inicial, o fins i tot que no parlava habitualment. Per què? Perquè el Son Goku només el feien en català. I si t'agradava el Son Goku i tenies 10 anys, doncs tu volies mirar el Son Goku i només ho podies fer en català. I això era una manera de fer d'acostar el català, en aquest cas, a nens i nenes, no? I per exemple, o adolescents, no? Que això no ho tenien. Ara s'ha girat la truita fins al punt que els pares catalanoparlants que volen que els seus fills mirin productes en català els han de buscar pràcticament de manera il·legal, baixant-los d'internet, d'on poden. I ha passat el mateix, no? Que TV3 té una estructura del segle XX que ara és obsoleta en molts aspectes. Llavors, per això, des de la UB vam fer un estudi que el que proposàvem era recuperar el canal juvenil de TV3, el 3XL, que de fet això l'any 2000 ja es deia 3XL.net, o sigui, ja estava orientat a internet i a les xarxes, i nosaltres el que proposàvem era orientar-lo plenament a les xarxes i crear, que ja existeix, però reforçar molt més la comunitat catalanoparlant de joves a les xarxes d'Instagram, a TikTok, etc., que existeixo. Ja existeix, el que passa és que hi ha gent que fa productes i té, déu-n'hi-do les visites que té, però li falta una gran estructura, i aquí és on entraria el paper de TV3, per poder fer rendible aquesta activitat. No? Per exemple, passa en el cas dels joves, en el món de la música, hi ha grups com Xarango, Cas Grasses, etc., que canten en català perquè volen, però també perquè és rendible, perquè després els ajuntaments els contracten per la festa major, etc. A les xarxes, com que no tenim aquesta estructura, que en el món de la música sí que tenim, doncs clar, és molt rendible, és molt difícil fer l'activitat rendible si la fas en català. I aquí jo soc molt crítica amb TV3 perquè crec que amb edat, però fa... l'Eufòria està molt bé, però és que clar, és que Eufòria, clar, Operación Triunfo va començar quan jo anava a la universitat i deixava 20 anys, i clar, anem 20 anys tard, no? O sigui, arrossegues una estructura molt pesada i molt lenta quan el que vol el món actual és això, agilitat. I pel que fa al criteri lingüístic que comentaves, sí, jo també remeto el que ha dit el Quim, és una qüestió de llengua i poder, en el sentit de dir, qui paga mana. Si jo et pago la nòmina, tu parles en català. Vull dir que a vegades també passa que, clar, o sigui, que com a catalanoparlant, diguem, com a govern, no? Com a institució, tenim poc poder, però és que el poc que tenim no l'exercim. Clar, i aquí això ja no pots donar la culpa a Madrid. Si digues un comentet. No, jo no el mateix que ella, que la TV3, perquè la meva filla va néixer l'any 83, la tele, igual que la tele aquesta, la TV3 era per la llengua catalana. I ha anat, bueno, fa fàstic, com diu la Chitó, de veure la televisió aquesta, que veia el fax, però és que jo la tinc obert tancar perquè és que fa angúnia veure això. I després hi havia fent programes excel·lents, que també m'ho mirava, que era l'Àngel Som aquest, i els traductors que venien, els que venien eren anglesos o castellans, o fossin, i tenien un traductor i tothom parlava en català. S'ho han deixat perdre tot això. La programació dels nens era excel·lent perquè tenien dibuixos i els juvenils també. Tot això s'ha perdut. I després va sortir el director aquest, el Sanchis aquest, bueno, quina decepció, ara que ja ha sortit fora, va dir que ells sí que estaven posicionats per l'article 155, no? Que hi ha hagut com una llosa, el procés, doncs vam molt pagar tots, no? Llavors, és la nostra llengua, és la nostra identitat, és una altra carregar-s'ho. Jo això no ho accepto, perquè és la cultura mil·lenària i és la meva llengua materna. I no penso baixar del burro i que vinguin a fer això, que facin alguna cosa l'administració perquè no fa res. També hi ha un problema, que és, sí, que és una cosa de TV3, com d'alguns sectors del catalanisme en general, que també s'ha donat en els últims anys, que és pensar que pel fet que tu facis les coses en castellà, atrauràs determinats sectors castellanoparlants. I això és un error de base, això no és veritat. Tu atrauràs castellanoparlants quan facis això, coses interessants. O sigui, no has de tu actuar
a partir de com tu t'imagines que és l'altre, en aquest cas, com tu t'imagines que és l'altre, sinó tu, fer coses interessants, i si fa coses interessants, no pateixis, que ja vindran. I això és una cosa molt bàsica, però que alguns sectors del catalanisme en els últims anys la tenien entesa des del meu punt de vista exactament el mateix de com l'haurien de tenir entesa. Pues que mirin el model com va començar aquesta televisió, que era molt bonica, i hi havia professionals com jo la Xipto, excel·lents, no són tota aquesta gent, perquè es passa, hi ha cada presentador o presentador, veure, jo tampoc no parlo correctament perquè és una nena que va néixer al franquisme i va tindre d'aprendre tot, gràcies al meu pare i al meu fill, que me van ensenyar l'idioma, i si tampoc parlaria, eh? Però hi ha correctors, no?, pues que els diuen com han de parlar bé, que a mi es donen exemple, no ho sé, una mica més això, que tornin les arrels, perquè s'ha perdut tot això. Sí, sí. I a més que és una tele catalana, hi ha la tele 5, la tele no sé què, la 1, hi ha moltes. Doncs sí, sí, sí. Pues, es pensen que la gent castellana la mira, no la miren aquesta. Sí, sí. No la miren, no? Hi ha una altra paraula, eh? Sí. Ai, perdó, eh? Però sí, hem fet un cicle abans de donar-vos la paraula. No? Deixeu-me perquè m'han interpel·lat molt directament, com a escriptor. A més em sento interpel·lat, eh? A nivell professional. Sí. No, reflexió educativa i m'agradaria fer una mica de reflexió al respecte sense voler defensar res. Però sí que dic que en primer lloc la inspecció educativa és un òrgan que té unes competències molt determinades per llei, però sobretot és un òrgan jerarquitzat i que respon com a òrgan tècnic a les prioritats que marca la política educativa del Departament d'Educació. O sigui, davant d'aquest debat, en algun moment, per exemple, jo a la televisió estic dient i què fa la inspecció educativa? La inspecció educativa fa el que li manen, no ens equivoquem. És a dir, fa bàsicament el que li manen i el que es prioritza. Això per un costat. Per l'altre costat, hem de tenir en compte una cosa que la Marina ho ha dit en un context diferent, però jo crec que ha tingut unes conseqüències importants. La política educativa, bàsicament, i jo diria, la defensa del català es va abocar als anys 80 d'una manera molt especial a l'escola, perquè es considerava que si tota la ciutadania aprenia el català, el jovent, l'infància, etc., arribaria a un nivell de normalització important. Ja fa anys que detectem una cosa, que els alumnes a les escoles, independentment de tot el procés migratori, que quan arriben els alumnes arriben a l'edat que arriben, alguns sí que arriben als inicis de l'ensenyament, al parvulari o a l'ensenyament de primari, però altres que arriben doncs, a edats molt més grans i per tant ja no tenen tant de temps per doncs, en fi, construir una estructura lingüística prou potent des del punt de vista de la llengua catalana. Per tant, ens arriben quan ens arriben i amb això hem d'anar treballant. Però sí que és veritat que està demostrat tècnicament, estadísticament, en diferents proves, tant les proves de l'ESO com els informes PISA, etc., que el coneixement del català i del castellà és equiparable. O sigui, els alumnes surten del nostre sistema educatiu amb un coneixement del català i del castellà des del punt de vista lingüístic. Tret el tema oral, que és un dèficit històric, és a dir, la oralitat en els nostres sistemes educatius històrics és molt inferior a altres sistemes educatius, per exemple, l'italià, per posar un exemple. O sigui, els nostres alumnes, quan acaben doncs l'ensenyament obligatori, tenen bastants força coneixements lingüístics del punt de vista gramatical, sintàctic, etc. Però si els preguntes com s'hi va d'aquí a la plaça doncs, X, tenen dificultats per expressar-lo, cosa que no passa amb els italians, entre altres coses. Poso un exemple, si tenen, perquè a mi m'agrada molt aquest sistema. Doncs la canalla italiana està molt acostumada a fer els hexagonals. Nosaltres aquí no tenim aquesta pràctica. Però, tret d'aquesta qüestió, el que sí que és evident és que el nivell de coneixement de la llengua catalana i la llengua castellana és equiparable i del castellà, en el cas de Catalunya, és superior a comunitats monolingüístiques, només castellanes, només espanyoles. Per tant, és a dir, des d'aquest punt de vista, és a dir, hi havia un cert cofoisme de dir, escolta, això funciona. I ens vam oblidar o no vam veure prou bé, en aquest cas la pròpia administració, que una cosa era el tema d'ensenyament de llengua en context escolar, educatiu, institucional, i una altra cosa és la utilització social de la llengua. I aquí és on estem en aquests moments. O sigui, està perfectament demostrat que els alumnes d'origen no vingut, o sigui, migrants, etc., doncs que estan en el sistema educatiu, parlen català i parlen correctament,
es desenvolupen bé, però després com a referent social no entenen una llengua col·loquial, com una llengua emotiva. I per tant, és a dir, doncs, aquí és on hem de fer un gran esforç. I després s'ha de dir també una altra cosa, és a dir, doncs, no fa gaire la venia aquí d'Arenas, aquí a Tarragona, que va ser un dels líders del Servei d'Ensenyament del Català, i els explicava com el fet que el 2003 o el 2004 s'acabés amb el Servei d'Ensenyament del Català va ser un error real. És a dir, de fet, en aquests moments, el Departament d'Educació no existeix un servei, una subdirecció, una organització específica concreta del Departament d'Educació que vegi per el tema de la regulació lingüística. S'ha decantat moltíssim cap al plurilingüisme, per diferents motius. El fet que hi ha hagut fortes zones migratòries, en el que també el respecte a la llengua original també ajuda a la convivència i en definitiva també a captar emotivament els alumnes. Hi ha moltes variables, però sí que és cert que el Departament d'Educació s'ha de dir, i jo com a funcionari que he sigut molts anys d'aquest departament, ho dic, és a dir, amb ple convenciment, que s'ha abandonat el tema de l'exigència i el rigor que hi havia en anys anteriors. I acabo amb un exemple. Quan jo vaig arribar aquí a Tarragona, era l'any 95, jo venia de l'inspecció de Barcelona, l'any 95. En aquell moment, a l'any 95, hi havia un moviment, vist Casalou, hi havia un moviment que segurament alguns de vostès recordaran, que era CADEC. És a dir, aquest moviment era un moviment anticatalà, però descarat, que afectava a professors universitaris, mestres, etc. I realment, és a dir, doncs, la inspecció d'ensenyament, i podria citar noms, que no vull citar noms concrets d'inspectors i inspectores magnífics, que es van dedicar a una batalla duríssima, d'un rigor tremendo, fins i tot en el personal, i directors de centres educatius, que van fer una gran batalla contra aquest tema, o sigui, en relació a l'exigència del rigor i l'exigència del professorat de complir amb la llei, que era la llengua catalana i la llengua viva. I es va aconseguir, i jo recordo, és a dir, doncs, com alguns amics i companys, a vegades ho comentem, com professors, mestres que estaven aquí, van marxar de Catalunya, com a conseqüència de l'exigència i el rigor, que en aquest cas l'inspecció d'ensenyament va exigir com a conseqüència de les directrius que va marcar el Departament d'Educació en relació al tema de la normalització lingüística. És veritat que alguns van fer reciclatges, van reciclar, van començar a parlar català, però d'altres no derivant, van optar i van voler abans marxar que no quedar-se aquí. I això va passar. En aquests moments, l'inspecció no fa aquesta funció. Però la pot fer, si li mani. La pot fer perfectament. Per tant, és a dir, doncs, és important que sigueu conscients de que el Departament d'Educació ha de replantejar-se la seva política educativa en relació al tema de la llengua catalana. Això és claríssim. Per al·lusions. Perdoneu que ha sigut una mica llarg. No, que no se m'interpreti que he volgut criticar la feina dels inspectors, sinó que estem aquí per fer propostes, crec, no? I era que a partir d'ara pogués ser que entre les seves tasques hi hagués la de vetllar. Sí, sí, vetllar per complir la llei, perquè a més és la primera, complir i fer complir la llei, és a dir, ja està. Faria això. Però si vull dir, perdó, els instituts, les universitats, i tot això, hi ha professors moltíssims que no ho deuen ser. Sí, aquí també s'ha de fer un, si em permeteu, a veure, el sistema educatiu s'ha evolucionat també. Clar, en uns contextes en què, per exemple, els treballs en equip, se'ls dona una importància i amb raó, més a més, perquè és definitiva l'educació també és un procés d'intercanvi, i que per tant aquests equips de treball dels alumnes, treballen aquí, és un tema que es potencia molt més que no pas fa 36 o 40 anys. A vegades és difícil també mantenir la llengua,
per part del professor. No, sí, això no vull justificar ningú. No vull justificar ningú perquè d'alguna manera crec que ens hem de mentalitzar tots plegats que és per aconseguir una situació de normalització de la llengua catalana hem d'exigir-nos nosaltres mateixos doncs, també mantenir-nos en llengua catalana, com explicava la Marina en el tema de la racialització de la llengua, etc. Però és veritat que tècnicament doncs, en un moment determinat un equip de treball en què hi ha alumnes nouvinguts, és a dir, doncs, que porten poc temps, etc. És fàcil que l'intercanvi del català i el castellà a risc de trencar la dinàmica de grup, si imposes una llengua d'una determinada manera, es fa més difícil. Ara, això no treu perquè un professor, si quan fas ja estadístiques, en aquest cas és a dir, és educació, per exemple, el document sobre educació i vosaltres mateixos sou presents, o sigui, hi ha estadístics en les que es posa de manifest que hi ha un percentatge molt elevat de professorat catalanoparlant que quan li canvien d'idioma, canvia també l'idioma. I això, bueno, doncs... Som tots? Clar, no, no, però aquí hi ha un element de consciència molt important, de consciència dels catalanoparlants. És molt important perquè doncs, ens hem de mantenir, en definitiva, hem de mantenir i hem de fer necessari. I si ara que estic parlant, si voldria fer una reflexió sobre, ja, no sobre el tema d'educació, sinó sobre el tema que a mi em preocupa molt i us ho diré per què. El dia... Jo vaig estar en aquestes jornades a les que he fet referència el dia 6-7 de maig i un en el seu grup precisament i un dels especialistes que van elaborar el document sobre demografia, etc. D'origen migrant. Sí, el Mustafà va fer una pregunta. Va fer una pregunta que em va deixar gelat. I la pregunta va ser molt senzilla. Quant de vostès tenen en aquests moments, en el seu WhatsApp, en els seus grups de WhatsApp, quants estrangers tenen? Quants què? Quants nouvinguts tenen? És a dir, no només quants telèfons, sinó quantes persones d'origen estranger formen part de les seves agendes i dels seus grups de WhatsApp o d'Instagram. Jo no tinc cap. Jo no tinc cap. I jo sóc una persona que a mi mateix em considero no racista, i és evident que és un tret racista. És evident. Com és que jo no en tinc cap? Si visc a Salou i està ple d'immigrants. No en tinc. Perquè el meu món està en un context determinat i sóc feliç en aquest context. I per tant, és a dir, home, hi ha algun aspecte d'autocrítica que hauríem de començar a fer en relació a com ens obrim, com facilitem que aquestes persones nouvingudes puguin entrar en contacte amb col·lectius doncs, de llengua catalana ordinària. Sí, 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 per exemple, jo vaig treballar al 47 anys a la delegació de la sanitat i vaig agafar els primers anys de la migració, l'any 51 o l'any 52, que van prendre tanta gent. Els primers van ser de Mossa, després els de Mossa, de tots, perquè els seus pobles no podien viure. Jo ahir, en qui tractava, tothom tractava, perquè no era la sola. Jo, un candidat de metges i de companys meus. Jo sempre vaig tenir una referència especial, sempre. El meu que era necessitat, que necessitàvem preguntar, que necessitàvem anar als atonsar perquè no podien sortir, que tenien que fer repòs, anar als atendre. O sigui, ara, que sóc gran, que sóc vella, encara em trobo amb algú que em diu oh, que jo no volia treure. Si és una senyora gran, potser m'ho diu en castellà perquè no canviar. Però els seus fills, molts ja són catalans, tant catalans com altres, que formen part dels castells, que canten coses, en aquell moment. I vull dir, aquella manera d'atendre la gent s'ha de fer això, perquè la gent se l'ha de respectar, sigui d'on sigui, només aquesta gent que vagin 155, a la butxaca. I llavors, aquestes coses sembla que no siguin importants, ho són. Però el que també ara, a banda d'aquest fet, com molta gent van fer més o menys, suposo que hi haurà, no és possible, no? Aquesta gent que estava desemparada. Però en aquest moment, parlant de tot això que parlen vostès i tots aquests esforços que fan els fetians, que tot el que fa és llibrellar això, però escolti, la culpa de nosaltres que canviem de llengua contínuament, els catalans, és una vergonya. Aquí també la gent coneguda, que a vegades vas a la perruqueria, entren d'aquelles noies a la perruqueria,
que jo els parlo en català perquè ho entenen, i són nens escolaritzades aquí, ho entenen perfectament, entra un altre que els conec, aquí. Ai, que ningú no té la cita, que no té la cita, que no té la cita. Escolti, això és com diu a Tarragona. Sí, sí. Van a comprar, com? En castellà. L'altre dia jo vaig trobar un cas que em pensava que era l'època de Franco. Perquè vaig anar a un supermercat i com que soc baixeta no arribava per agafar uns papers d'aquestos que són a la cuina. I vaig dir a la dependent que hi havia una noia que no havia tingut més de 18 o 19 anys, que és així, i dic, per favor, que em podria ajudar a baixar aquest total. En castellano, i mi ja som a l'època de Franco. En castellano pot ser parlar català, així. En castellano, ah no. Jo llavors sí que vaig dir, dic no, dic això no. Tu parles en castellà tanta estona com vulguis, però a mi no m'obliguis a parlar català. En castellà, no m'obliguis a parlar aquell idioma. Això són casos que no són cada dia. Però amb molta freqüència et trobes gent d'aquí, vull dir que la culpa de nosaltres mateixos s'han de reconèixer, eh? A l'hora de donar facilitat, eh? Perquè canviem. L'altre dia em vaig dirigir amb un noi que era estranger, però em vaig dirigir en català. Doncs ella va contestar un català perfecte. Però li volia dir, doncs escolta'm, però a veure, jo a la nostra prova sempre som els mateixos que fem això. Els altres no s'han de tot dinar, però el castellà se n'ha de recordar de l'època de Franco, que tota la gent rica de Tarragona parlava de castellà. Però no la gent tenia més. És important justament aquesta reflexió que ens feia la Marina de no fer ús racialitzat de la llengua. No sé si volies dir alguna... Sí, no, bé, perquè és una línia... No, respecte al que deies tu, Jope Zacarías, el que comentaves, no? El que dèiem abans de la segregació, no? La qüestió aquesta, jo tampoc tinc gaire gent estrangera als meus grups de WhatsApp, perquè vivim en un món segregat, i llavors el que deia la companya és a dir, no, ja no estem en l'etapa franquista, però les conseqüències del franquisme sí que són tangibles encara, i el que acaba d'explicar doncs va relacionat amb això, no? O sigui, són conductes apreses després de molts i molts i molts anys, diguéssim, de repressió directa, però sobretot indirecta, no? La idea aquesta que fa mal educat no canviar el castellà, això doncs, va crear un pòsit. Sí, sí. Jo crec que també en cas, és a dir, doncs, està clar que el mal educat, el que d'alguna manera racialitza i aparta i doncs considera que és un element fora de la societat catalana, és el que parla, canvia de llengua en aquests moments. Jo crec que hem de canviar el xip, és a dir, per què he de parlar en castellà una persona que parla català perfectament? I si no sé, per què li he de parlar en castellà abans de saber quina llengua utilitza, només per ser d'un altre color o per tenir uns trets d'estudis. Jo crec que aquest és un tema que avui cada vegada està més clar. Hi havia una paraula que li demanava. Sí, però ara ja m'he perdut, eh? Són moltes coses que han sortit. Jo tinc una visió... Sí, no, però després... No sé, estem parlant de com actuen o coses de què passen o del passat, com era abans. Bueno, estem aquí, és veure què es pot fer d'aquí endavant. Però jo també penso que Catalunya, no sé, ara jo, en Mateu, però bueno, crec que Catalunya ara, jo crec que la llengua és un reflex del país. I el país, Catalunya, avui per avui, està amb un cert desprestigi. Llavors, una llengua té força quan hi ha, com s'ha sortit, o quan hi ha un poder, poder, sigui perquè l'utilitza, la parla molta gent, sigui perquè hi ha poder econòmic, no sé, quan van arribar els romans que dominaven el món, el llatí ho va agafar tothom. I aquest no és el cas d'ara. Però també penso que han hagut èpoques en la vida que Catalunya ha quedat ennubulada. Quan l'estat espanyol va descobrir Amèrica, doncs Catalunya estava fora de cau, no? Han hagut pujades i baixades. El que passa és que està el problema de la globalització. I després, jo que soc castellanoparlant, que fins als 25 anys no vaig començar a parlar català, que soc de mare d'Oviedo i meu pare murcià, no guanyat civil, jo vaig voler estudiar català.
no sé fer l'AS sorda i l'AS sonora perquè la meva parella cada vegada que parlava m'ho corregia. I com un acte de rebel·lia, suposo, vaig dir no. Jo crec que hem de ser, jo, que vinc de família castellana parlant, hem de ser molt sutils, molt sutils i molt delicats per tota la gent que no pensa igual que nosaltres. Perquè hem de crear, proximitat, hem de crear ganes d'aprendre català, hem de crear respecte, hem d'anar molt en compte en no crear ser rebuts, amb la qual no sé com fer això. Perquè, clar, jo, per exemple, vaig treballar a Perona, tenia la mina al costat, i abans del 92, i tenies unes persones que, bueno, tenien altres interessos que aprendre la llengua catalana, no? Però com apropar a la gent, sentir-se, que puguin sentir-se, si volen, utilitzant la llengua com una identitat espanyola, però que també vulguin estimar i amar la llengua catalana per respecte del país on estan. I això jo penso que és la feina que hem de fer un per un, que ningú se senti obligat, sinó que algú li vingui de gust aprendre la llengua d'altra gent que no és la teva i que es parla aquí. Però crec que... Bé, he parlat un segon, Demaneu la paraula i es va donar. Gràcies. No, sobre respecte. Sí, perdó, escolteu, deixem parlar, perquè hem demanat la paraula. Jo volia compartir un parell de reflexions també sobre el tema que estem debatent. Una és una gran preocupació, diguem-ho així. Quan vaig llegir, també ho dic, en diagonal, però no em vaig saltar res important, el que és el pla, el nou pla que han elaborat uns experts, no?, del que estem parlant. Després de llegir-lo em vaig quedar amb una seriosa preocupació. Cada vegada que faig una referència a l'ús del català, directament parlaven del català curricular. I això jo crec que és un error però fonamental, és a dir, el que precisament necessita el país, a nivell individual cadascú, no?, que tingui el màxim coneixement possible del català, ja va bé per la salut, no?, del català, però com a societat el més important per mi és, crec que tu ho has explicat molt bé, aquest català col·loquial, no? El català col·loquial és el que més necessita el país perquè és el català relacional, no és el català funcional. És a dir, la gent ho necessita per conviure. I la societat, quan hi ha bona convivència, tira. Si no hi ha bona convivència, per molts coneixements que tinguem, això no funciona, no? Per tant, jo em vaig quedar molt, molt preocupat, i si això, molts experts s'han reunit per fer un document, i en aquest document el que més es necessita està esbiaixat per mi, o sigui, parlen de l'ús social, però quan ho expliquen, estan parlant del català a l'escola, estan parlant de... No? Evidentment que el català a l'escola també, aquí vaig també, no? Fins i tot el català a l'escola, per mi el que més preocupa no ho és, no són les classes, el català, no? Tant de bo, això del 25%, tant de bo sigui real. Sí, senyor. Tant de bo sigui real, que sigui només 25%. És que el català, ho dic a més amb els meus fills, no? Tinc una filla de 18, que em va preocupar quan ja tenia 14, 15, vaig veure el canvi del català al castellà. Jo deia, però si a casa parlem català,
si a la família parlem català, si amb els teus amics parlem català, com és que ara comences a cometre errors que quan eres petit el deien la Pompeu Fabra, que ens corregia a nosaltres, els pares, ella ens corregia, no? I ara, amb el de 14 anys, el meu petit, continuo vivint això, dic, doncs això és una mostra, però faena, de la llengua que a partir de, no? Durant l'etapa escolar, a partir de certa edat, últim cicle de primari, de la primària, és quan comença, no? A perdre's el català, no? Però això era un parèntesi, però fins i tot quedant-me aquí encara, jo vaig participar fa poc en una jornada que també anava sobre aquest tema i venia responsable de la Generalitat, amb qui jo tinc molt bona relació i confio molt amb les idees que tenen per fer, per exemple, amb el Xavier Vila, no? Que a mi m'encanta quan parla de canvis que vol aportar, jo compro, compro. Però em va preocupar perquè una de les coses que deien és aquells exàmens d'examen oral, no? Dels alumnes, i que això no ho he fet mai, i ja, em sembla que Zacarías també hi has fet una mica esment, no? I clar, jo vaig preguntar, clar, per fer unes proves orals als alumnes, tenim en compte que precisament amb el seu temps, no de classe, sinó de relació, fem alguna cosa perquè a l'hora de fer la prova oral siguem tranquils de dir, els hem donat recursos i ara avaluarem si ho han fet bé. Com pots pretendre avaluar quan tu no ho has ensenyat, no? També és una segona preocupació. I acabo, perquè tampoc no vull allargar-me més. Una altra reflexió que faig, crec que als acaballes de 2017, jo vaig fer un treball sobre la llengua oral, el català oral, com a motor de cohesió social. Sí, hi ha un treball d'un màster de política lingüística, vull dir, d'anàlisi política, i vaig agafar aquest tema, m'interessava molt, i vaig acabar de tenir d'incorporar-me a la TAL, que és la coordinadora de l'Associació per la Llengua, on estic treballant, i vaig dir, home, aquest projecte em sembla que necessita potser que els acadèmics i els polítics s'hi dediquin una mica més, no? I en aquest treball vaig arribar a la conclusió que el que calia era precisament el català col·loquial. Deixem-nos d'històries, és a dir, com a societat, el gran problema que tenim aquí és que la gent en l'àmbit social no fa servir el català com s'havia de servir. Això també de canviar de llengua, no? M'he fatat, no? De denunciar-ho. M'han fet un programa perquè jo molestava molt aquest tema. M'han fet un programa a Televisió Espanyola, no? Sobre això. I no. I ho he criticat, he fet articles i tal. I no. I aleshores, l'última reflexió que faig és, quan parlem precisament de l'ús social, moltes vegades, fins i tot des dels polítics, pensen directament a la societat civil. Jo crec que és un gran error, perquè justament amb el treball aquell que vaig fer, la conclusió era que les autoritats d'administració havien d'entomar aquest problema, si de totes maneres, amb la col·laboració de la societat civil. Però havia de ser una de les prioritats de l'administració. Això de crear espais de cohesió social mitjançant la llengua, a mi és el remei. Per això precisament el projecte en què treballo va partir, però clar, com una entitat molt desconeguda i no arribem a tot arreu, no? Però si l'administració només agafant aquest projecte o el complementa a tot arreu, jo estic seguríssim que el Joan Solà, quan va fer aquella intervenció al Parlament, no? Recriminant la gent que no m'he met, jo crec que encara podríem
podíem donar-li una alegria al peu de sàcia. Sí, sí, sí. Vaja, és que no, no sé si puc afegir gran cosa més, eh? Sí, sí. El que comentaves només són els teus fills, no? Els adolescents. Aquest canvi d'usos en l'adolescència ja fa temps que es detecta i una sola explicació no la tenim, però sí que de vegades es relaciona això, no? Una voluntat de trencament, no? I de rebel·lia durant l'adolescència, i a vegades pot ser precisament que el català es relacioni amb la llengua de l'escola formal, o sigui, dels mestres, per entendre's, eh? No dels amics, o fins i tot dels pares, etc, etc. I fins i tot també el que diuen els estudis que s'han fet sobre adolescència és que de vegades els adolescents catalanoparlants es poden percebre per part dels altres adolescents com a massa bons nens. És a dir, que fan un oci molt normatiu des del punt o molt desitjable des del punt de vista adult. Etcètera, que llavors una manera de, com, de trencar, no? I de dir, no, jo no vull ser com aquest que és massa bon nen, no? I llavors, sí, això mateix, vull adoptar un rol, això, doncs, també, això doncs, més canalla, no? Més, i una manera, si sí, o més malote, no? També en castellà, no? Era precisament, no? Doncs incorporant més al castellà. Llavors aquí tenim un problema que enllaça també amb el que deies, eh? De creació de referents, i de referents, però no tan sols com el que comentava abans, a la televisió o a les xarxes, etc, sinó de referents a un nivell molt més micro, no? Per exemple, amb les activitats extraescolars. Abans, quan parlava que deia que calia fer formació sociolingüística, els agents o els actors que participen en l'acollida en sentit ampli, en l'acollida lingüística, també em referia a això, entrenadors d'activitats esportives, caps de grups d'esplai, caus, etc. Sobretot en el món dels esports hi ha molt de camí per recórrer, i en aquest cas, per exemple, en el País Basc s'han fet programes de recerca-acció, que es diu, que és tu fer recerca sociolingüística en aquest cas, i alhora actuar en el focus, no?, que deies, i en el País Basc doncs han fet això, doncs, hi ha iniciatives interessants, el que passa és que el context d'allà és diferent del d'aquí en molts aspectes, però sí, amb tota la qüestió això de l'oci juvenil, aquí hi ha camp, jo en diria, infinit per recórrer. I sobre el que comentaves, això, no?, que es posa molt el pes en les entitats, i això és cert, és veritat, però és molt important això, no?, que això diu molt també el Xavier Vila. El Xavier Vila és el secretari de Política Lingüística actual, que és sociolingüista, també. Que és important que l'actuació sigui, el que ell diu, multinivell, no? És a dir, que des de l'administració s'ha d'exercir el poder, el marge de poder que pots exercir, no? I hi ha un marge de maniobra que en l'actualitat no s'exerceix. Les entitats tenen un paper rellevant en el sentit que, clar, també el que demostren els estudis sociolingüístics és que els canvis significatius se solen fer en grup, que deia abans, amb les xarxes de socialització, amb grups de persones. Per tant, aquí hi tenen un paper important, però clar, han de tenir aquest suport de les administracions, i després hi ha el nivell més micro seria això, no? Doncs les converses en el dia a dia, no?, que també poden, són importants i ho són molt, però és això, no? No és allò ni que el futur del català depèn de tu només com a cosa individual, que si parlo en català sempre allà en tot lloc, que també és important, però és, clar, és molt més important el que es faci des de les administracions, perquè són precisament això, o sigui, són el que dèiem, no?, exercir poder i de com tu performes, no?, com materialitzes aquest poder, no? Jo, la Valí Flors Mas, que és company meu a la Universitat de Barcelona i que també ha participat en l'elaboració dels documents, ella és valencià, i diu, ostres, quan Compromís a València va guanyar les eleccions per primera vegada, jo vaig sentir gent al meu poble que a mi no l'havia sentit parlar en valencià, i que quan hi va haver alcalde de Compromís van començar a parlar en valencià. O sigui que és, tot va connectat, no? Tots els nivells formen part d'unes mateixes dinàmiques, en realitat. Llavors, sí, m'agradarà molt si pots passar el treball aquest que vas fer, d'oralitat i cohesió, i en realitat això que dic va també molt connectat amb la intervenció anterior de la companya. Clar, passa que quan tu, pel que dius, no?, o sigui, vas decidir que t'incorporaves al català, és la teva història, no?, és la de molta altra gent, no?, que tenia segurament, doncs, també. Sí, perquè això. Clar, el que passa és que en aquell moment
es donaven una sèrie de circumstàncies, el que deien, no? Les possibilitats de mobilitat social ascendent. El poder, no dic per una cosa en concret, però en general, o sigui, la imatge que donava la Generalitat d'aquell moment és que tenia molt més poder que potser perquè tenia en realitat, però és igual, però feia com si el tinguessin el poder i una part de la gent doncs, ens ho van arribar a creure. Sí, estem parlant del pujolisme, és així, és així. Això per una banda, després, clar, just després del franquisme... Ara no toca, no? Que també va tenir conseqüències, el fet d'exercir com si tinguessis un poder que en realitat no tenies. Això té una part bona, però també té una part... No? Que potser t'acabes creient que en realitat tens aquest poder quan no el tens. Això mateix. Sí, quan la paraula crea realitat. I també hi havia, en aquell moment, el que dèiem abans, no, com de les ideologies socialment hegemòniques. Se sortia del franquisme i de la dictadura i, clar, moviments com el que deies de la Cadeca, etcètera, etcètera, en aquell context ho tenien difícil per progressar perquè s'acabava de sortir del franquisme i era molt evident que el català estava en desavantatge respecte al castellà. O sigui, era molt difícil legitimar polítiques a favor del castellà, no? O dir que no s'havien de fer polítiques favorables al català, perquè era evident que partia d'una situació de molt de desavantatge. Què passa en l'actualitat? I aquí posa en dubte aquest desavantatge, que nosaltres sabem que és real, que continua estant en desavantatge, però hi ha molta gent que en els discursos et pot dir, ai no, si té lleis que el protegeix, si això, si el que deia abans, no? Si no l'havia parlat mai tanta gent com ara, etcètera, etcètera. I els valors socials actuals també han canviat i són molt més economicistes i molt més de cosmopolitisme i molt més de la globalització. Llavors, clar, el moment és diferent. No sé si millor o pitjor, però sí que és diferent. I en qualsevol cas, el que tu comentaves, clar, tu que t'interessava és el que deies, no? Crear vincles, no? Amb gent és el que deia, també la presentació, i entrar a uns cercles socials que tu, pel que fos, et semblaven atractius, o sigui, et semblava que amb aquella gent valia la pena establir-hi doncs, una relació d'amistat o de coneixença o el que sigui, doncs perquè t'hi senties a gust. Jo crec que el gran repte ara és com fer que les activitats, diguéssim això, no? Doncs que fan entitats, és a dir, com aconseguir que els no catalanoparlants, que en actualitat són molt més diversos del que podien ser l'any 80, no? Que dèiem, això hi era castellanoparlant, ara el concepte no catalanoparlant s'ha diversificat enormement, és com fer això, com crear aquests entorns i que els no catalanoparlants s'hi sentin atrets i s'hi sentin identificats. És el gran repte. Jo la resposta m'agradaria tenir-la si la tingués amb la donaria, però no la tinc, perquè precisament els referents són diferents i les inquietuds són diferents i els, diguéssim, els interessos en comú són diferents. Llavors aquest és el gran repte, juntament amb el que deia al principi, garantir unes condicions de vida digna per tothom i combatre la segregació. Si prou feina tens a saber com cobraràs, com passaràs aquell mes, t'és ben igual on et socialitzes o et deixes socialitzar. Per tant, clar, és que hi ha problemes estructurals molt, molt, molt profuns. No? I això té conseqüències lingüístiques. Molt bé. Ara no tinc constància que hi hagi cap paraula. No, jo també volia, no, només és una anècdota, no, però hi ha casos interessants com per exemple el RAC1, que és una, ja sé que és de Bordó, però que és una ràdio feta sempre en català i que és la ràdio més escoltada en tota Catalunya. Que vull dir, és el que es diu, si hi ha coses interessants a oferir, la gent també se pot enganxar, això a nivell no. I jo de la TV3 tampoc tinc aquesta imatge tan així. Jo penso que hi ha programes molt interessants en la TV3 i la vaig escollir. Sí, penso que la TV3 com a Catalunya i com la societat ha anat canviant i fa que hi ha darrere, no sé, tampoc soc jo per... No sé quines pressions o no pressions tenen, però penso que tenen uns programes molt interessants amb els quals jo m'identifico i això també és com a les ràdios que escullo. Sí, no, em referia més aviat al fet que TV3 potser no s'ha sabut adaptar al canvi de model mediàtic. És molt bé. Igual l'economia tampoc. Molt bé, escolteu, si no hi ha cap intervenció, la senyora relatora... Una pregunta adreçada a
tu dir el que dic. Has dit que la inspecció de treball rep ordres. Perdó, la inspecció d'ensenyament rep ordres. D'aquí la rep. Perquè això és important, perquè aquí hi ha una decisió política de cara a les escoles que s'actua o no s'actua en una direcció o en una altra. I em sembla que molesta bastant aquesta deixadesa que hi ha hagut en alguns moments que a secundària es pugui arribar a instituts amb el 100% en castellà. Per tant, aquí la inspecció tenia alguna cosa a dir. No sé si sou vosaltres com a inspectors o les directrius que us han marcat us han portat aquí a mirar cap a un altre cantó quan un institut ho estava fent al 100% en castellà. Mira, hi ha exemples que no posaré en aquest cas noms concrets, però puc dir que en el cas de secundària hi ha exemples paradigmàtics coneguts per tots els inspectors de Tarragona. De gent que s'ha mantingut en el castellà. De gent, i té noms i cognoms, i arribat a aquest punt, és a dir, gent, escolta, no, jo soc un físic o soc un químic i dono la meva classe en castellà perquè és on jo millor domino la llengua i puc expressar millor tot el contingut científic que vull donar als meus alumnes. Aquí ve una mica la dicotomia entre el que és educació i el que és ensenyament. És a dir, el que què és ensinistrament en definitiva, què és transmetre coneixements científics o què és educar. És a dir, educar és una cosa que va més enllà del pur coneixement. Jo penso que aquí doncs, el professor de secundària ha fet grans esforços, grandíssims esforços, però també és veritat que aquest debat no s'ha portat prou a fons en el món educatiu de posar en l'abans els dos elements i més en una situació text d'un país que iniciava un procés de normalització lingüística. I és cert que en algun moment al Departament d'Educació no li quedava més opció que obrir expedients disciplinaris. És a dir, el personal que doncs, s'hi va posicionar d'una manera molt clara i jo no. També era difícil, és a dir, doncs, en definitiva, havies d'estar constantment testimoniant, és a dir, l'activitat corresponents. És a dir, per tant, doncs, rep ordres dels òrgans polítics del departament. Rep ordres dels òrgans polítics. O sigui, qui mana l'expressió, que és un òrgan tècnic, doncs és justament els responsables polítics del Departament d'Educació. I en aquest cas també s'ha de dir que sempre es mou per ordres escrites. És a dir, doncs, clar, si tu determinades ordres no les dones... Hi havia una frase d'un professor meu que vols dir, a ningú no li ha passat res per no fer res. Mas, per no fer res no passa res. Doncs clar, si tu no dones l'ordre, no passa res per no l'has donat. Si la dones, és a dir, assumeix un compromís. I aquesta és la qüestió. Jo crec que, és a dir, doncs, sincerament crec que el Departament d'Educació més darrers, sobretot 10-15 anys, va partir d'un principi, d'aquest principi que tot estava normalitzat, que la llengua ja estava normalitzada, que s'havia aconseguit, diguem-ne, tots uns milers de coneixements del català determinat i que per si sol això faria que la societat catalana, que la societat evolucionés a un domini social de la llengua, cosa que no és tot veritat. Sobretot el fenomen migratori ha fet molt també, és a dir, un milió i mig de persones que han arribat en els darrers 15 o 20 anys, és a dir, doncs, han fet molt per dificultar aquest procés, o com a mínim han posat molt en evidència. Bé, no sé si hi ha alguna altra qüestió. Doncs ara, Esther, que toca el paper de compromís que has assumit de fer una síntesi de les propostes. Hi ha hagut molta reflexió més que proposta concreta. Suposo que és lògic perquè això requeriria més treball. No? Jo sí que voldria ara dir dues coses finals, que en TV3 hi ha una cosa que es pot fer, que és clicar constantment al Departament d'Atenció al Client. Jo ho he fet. Jo ho he fet i he vist resultats, perquè començava a estar una mica desesperada de sentir Departament d'Ensenyament quan el nostre departament actualment es diu d'Educació. I això té un matís molt important. No és el mateix l'ensenyament que l'educació. I per això passa que quan hi ha un partit o altre li van canviant el nom, perquè són maneres de veure-ho. Bé, jo com que m'identifico més amb, no amb el partit, sinó amb la connotació d'educació, doncs, vaig trucar, és un departament que dirigeix el Maria Pau Huguet i us hi vaig fer tot l'argumentari i no he tornat a sentir Departament d'Ensenyament. Perquè els he anat seguint,
A veure què diuen a partir d'ara. No, ja està bé, dic, sou uns grans professionals, dic, però ni tan sols us llegiu els noms dels departaments, dic, perquè escolteu que li heu canviat el de benestar i família, el nom, no, que li heu canviat. I me van fer, me van escoltar, van prendre nota. Sí, sí, ja ho sé, però vull dir que fixeu, no us deveu fixar també en altres departaments, no? Quina punyetera mania de parlar de departament d'ensenyament, no, és educació. I us hi vaig sentir dient, potser algun dia encara se'ls escapa, però com això doncs podeu demanar tot el que vulgueu, perquè és un departament d'atenció al client. Llavors, a veure què fan aquesta gent d'atenció al client, que fan això, per exemple. No? I pel que fa als professors i mestres, jo penso que també han patit el que diu la Marina, que és la desvalorització d'aquesta llengua. Quan un fill d'immigrant de primera generació anava a la universitat, sentia que allò era important i que, no? I que d'alguna manera doncs, havia de formar part d'aquest projecte de país, però a poc s'ha generalitzat l'accés de les classes mitjanes i més baixes a la universitat, gràcies a Déu, i això ha portat, jo penso també, uns mestres i professors amb molta menys consciència lingüística que ja no han associat el seu ascens social en aquest factor. I de consciència lingüística, educació, jo podria dir que en aquests moments hi ha molt, molt poca. Molt poca. Igual de poca que entre el resta de la població, també diria. Vull dir, tampoc és que siguin una gent estranya, no? Sinó que són una mostra més de això. I dit això, doncs, miraré de dir-vos, de fer-vos el resum. A veure, jo diria que ha sortit un nou àmbit, que era l'àmbit de la política o del poder amb grans lletres, majúscules, no? I que jo he intentat anar-ho col·locant aquí i allà, però potser farem esment a que potser faltava un àmbit. Perquè per mi hi ha hagut una intervenció importantíssima, que és la del Quim, que ha parlat del principi d'exemplaritat. I penso que això, jo aquesta l'he posada en llengua, empresa i treball, sobretot, però també es pot posar en els mèdia i en l'educació i el lleure, no? Bueno, i també a les quatre, perquè com que és tan important, també en llengua i demografia, perquè després s'ha parlat de la manera d'acollir la gent que ve de fora i, per tant, aquí, doncs, quan tu estàs creant un vincle emocional amb la gent, clar, la llengua, la primera llengua que senten és la que condiciona la resta. Si no us ho ha passat mai, grans amics que heu tingut a la vida, que els hi vau començar a parlar en castellà, ja hi ha una manera, és impossible. No sé per què, tenim alguna cosa estranya al cap que ens fa que no puguem després canviar-ho, no? Per tant, el principi d'exemplaritat ja ho posaria en els quatre àmbits, perquè és l'àmbit de la política i és molt important. Llavors, s'ha parlat d'invertir el valor que té el fet de parlar una llengua, ho ha dit algú en un principi, però després la Marina també ho ha dit, que parlar català entre els joves és una mica això, massa normatiu, i que, per tant, com que a mi ja m'ho deia un professor d'aula oberta, que seria molt de moltes coses, aquest es me deia, Esther, és que deixa't estar, lo chungo vende. Sí, sí. Especialment a l'UBC. Oh, xupament, i els malotes. I si no, comenceu a mirar aquesta nit Xavier Aude, que el nostre heroi ara ja parla més en castellà, ja l'heu vist a la sèrie. Ah, sí. I hi ha professores d'universitat que parlen en castellà quan anaven a l'institut no parlava ningú en castellà. Oh. Això és molt interessant també. Compareu la sèrie. La primera temporada, les dues temporades primeres, des de quan mor a Merlí i van a la universitat, comença avui, veureu què passa. Molt interessant d'analitzar, perquè és un reflex d'això, no? Bé, per tant, també entrant, l'he posat empresa i treball, perquè possiblement l'administració és un gran contractador, no? Polítiques que ajudin a fer que sigui no un mèrit, sinó un requisit com a premi. En aquests moments a Tarragona hi ha una empresa que donarà 100 llocs de treball i no estan demanant com a requisit el català. I ho sé, no ho puc dir per què, però ho sé del cert, i és molt trist. Però com a mèrit sí o...? No, no, de cap manera. No patiu, que el català no és necessari per vendre totxanes.
no dic més. En canvi, hi ha espais d'empleadors, com deia ella, que sí, com ara Batller, bueno, doncs aquí entra una cosa que no s'ha dit, que és la nostra consciència com a usuaris i com a consumidors. I podeu fer una pràctica molt interessant, que és del balcó del Mediterrani al motoclub no trobareu ni una carta en català. Doncs haguem parat el cafè, xiquets, xiquetes. Potser no cal barallar-se amb ningú, simplement cal saber on prenem el cafè. Per què? Home, perquè si no prenc el cafè en català a Catalunya, on punyetes l'he d'anar a prendre en català? Jo és l'argument de dono, escolteu, no és que jo tingui una deformació, és que clar, si això no ho faig aquí, el metge també m'ho van dir. M'enviaven missatges en castellà, dic, perdona, dic, no me'ls envies, envies missatges en català, en castellà. Diu, home, és que el programa, dic, doncs escolta, el programa el canvies, dic, perquè jo a Burgos, el meu dentista, no li puc demanar que m'enviï missatges en català, en soc molt conscient, però aquí sí, i no cal enfadar-se. Per tant, després anem a la demografia, ja n'he parlat abans, a la política d'acolliment, independentment de si són legals o il·legals, la Generalitat hi pot fer coses. No sé qui ho ha dit, potser tu. Això no, ho he dit per aquí. No? Això del legal i il·legal, sisplau, traieu-ho. Traiem-ho, sí. Molt bé. Sí. És que s'ha dit. Qui ho ha dit, sí, això? Jo. Tu ho has dit, fora. No és veritat, eh? És immigració, però... Immigració, molt bé. Sí, perquè si són il·legals no és per gust. Segurament. No? Sí. Molt bé, molt acertat, correcte. Per tant, que la Generalitat intenti, al marge de que no tenim una policia massa conscienciada i que tampoc és la que fa l'acolliment per DNIs i per papers, doncs, si més no, amb tots els ambients que es pugui, sí. Hi ha un ambient importantíssim que és tot l'àmbit de treball social, és a dir, educadors socials, treballadors socials. Jo m'he passat la vida treballant amb aquesta gent, amb aquests professionals, i em consta que no parlen en català ni per equivocació. Deferència als seus usuaris? No ho sé si això és una deferència als seus usuaris, però hem de fer-li entendre que no ho és. No és una deferència, sinó al contrari. Els impedeixen d'aprendre una llengua. Quan en aquest àmbit, la Marina, podria ser una relació molt xula de començar a parlar en català. El tema de la correcció de la llengua amb els nouvinguts i tot això. A veure, crear una llengua de proximitat, i això ho dic jo ja, mínimament normativa, o sigui, no cal diàleg, però es pot parlar català correctament i ningú es pot sentir malament perquè parlis del català. Penso jo, eh? Vull dir, parlar malament el català no ens apropa més a la gent que ve de fora. Hi ha un registre, no? Hi ha un registre així mitjanet, que no cal que diguis paraulotes estranyes en català, però que la gent, no? Això. Bé, llengua, els medis. Rodes de premsa només en català i que es posi un traductor. Això ha sigut una mesura que s'ha demanat concreta, molt interessant. Programes de l'estil Eufòria, però que busquin gent que, si més no, els correctors de català de TV3 els hi diguin alguna cosa. Quan comencen a fer aquells que... TV3 ha baixat el nivell lingüístic i tant, i de la participació, doncs, a trucar a l'atenció al client com a usuaris, i després tot el que puguem, de més en més. I demanar, això ho ha dit la Marina, però no és la primera que li sento dir, perquè en una trobada d'Òmnium es va dir, per favor, amb qui s'ha d'escriure perquè el 3XL torni a funcionar amb criteris de segle XXI. De fet, Eufòria ha fet una altra cosa, que és fer programes ininterromputs a les xarxes de 24 hores seguides, que el jovent s'hi ha pogut connectar. No sé quin registre de català usaven, eh? Avui encara, avui encara. Tampoc. Aquesta tarda. Aquesta tarda també. Sí. Doncs això, demanar traductors, tenir molt present el tema de la globalització, que també ens fa mal, i això ho dic jo, perquè ens molesta el català, però fem anar online, fem anar a rolar, com direm, com se diu rolar, perquè no, devem tenir una paraula per dir-ho. Enviem el link.
Sí, enviem el link, això. En els media també aquesta imatge del malote, doncs bé, també surt, que ja ho hem parlat, i que està associat doncs, a això, a l'Uruguai, al castellano, és més divertido, és menys serio, totes aquestes coses, no? De totes maneres, no sé, clar, en el tema del català, jo en els media he observat un interès desmesurat en, perdoneu-me, fotre. Perquè hi havia una pel·lícula interessantíssima que va rodar per aquí sobre una que tenia un delay, que, mira, veus, un retard entre el que veia i el que d'això. Bé, doncs, en sec, aquí, mentre eren a Catalunya, no parlen gens en català. A la que se'n van a Galícia, aquesta noia de descendència gallega, es parlen en gallec. Ostres, a Mediterrània passa igual. Truco al productor i li dic, per què ho feu, això de parlar en àrab, en anglès i en grec i no parlar en català, la pel·lícula Mediterrània, la d'Òscar Camps. Home, diu, perquè pagava TV1, Media Plus, no sé què, no sé quant, TV3 pagava un 2%. Això a TV3 li dona dret a passar-la per la televisió en català, a res més. No li dona dret a res més a l'hora de decidir com es fa la pel·lícula. Per tant, aquí fan falta molts diners a TV3 també, I no ho sé, jo si em permeteu hi posaria que incrementar els recursos. I això ha passat pel tema, i aquí s'ha dit, de la publicitat, que va baixar el 2017. Però jo crec que ara s'està tornant a remuntar. Bé, llengua, educació i lleure. Aquí hem tornat a sortir els nena, perquè penso que també són canalla, que també passa pel sistema educatiu, més o menys reglat. Però sí que és veritat que a mesura que l'ensenyament és menys reglat, això encara és més preocupant. I jo aquí sí que he de dir que un dia em vaig dirigir a la inspecció queixant-me, i l'inspector de torn em va dir, per fer el gotelé no cal parlar català. Per fer el gotelé, o sigui, que els ensenyaven a pintar, no cal parlar català. I va dir, home, doncs mira, jo el dia que em faci el gotelé, sí que demanaré que me'l facin en català. Però aquí també hi ha jerarquia i jo ja he de callar. Llavors, el tema dels nens que juguen en català quan els pares són, quan diguéssim les dues línies són de pare i mare de parla catalana. També ho va explicar això la persona que porta, ara no me'n recordo el nom, una taula que vam fer molt interessant amb el Xavier Vilà, i va venir de l'Institut d'Estudis Catalans la presidenta de l'àrea de... Teresa Capés. Ho va explicar, se'n recorda? Va dir, vaig marxar dos dies de casa d'un estiu, diu que em vaig tornar, la meva nieta que és francesa parlava castellà. Diu, no ho sé, jo aquella dona em va deixar estar dormida, de veritat, perquè ella tampoc s'ho explica, jo no ho sé, tu tens explicació d'això? De la socialització, o sigui, bàsicament és d'això. Però una setmana, me'n vaig anar a viatge i quan vaig tornar, diu, la nena parla francès, a mi em costa molt que parli català. Diu, me'n vaig impressionar i quan torno, no? Tremendo. Bueno, això no serien propostes, Assegurar la competència oral dels alumnes, sí, a través d'exàmens, a través de metodologies, del que sigui. Assegurar la competència social en l'esport, importantíssim, també s'ha dit, i tot això entrava en educació i lleure. I després s'ha parlat de la inspecció educativa, i també s'ha parlat del fet, doncs, que la inspecció educativa, i aquí tornem a entrar en el poder, fa el que li mana. I per tant, doncs, si les directrius de més amunt no han estat les que tocaven, segurament doncs, feina n'hi ha molta, han fet altres coses. No ho sé, digueu-me si m'he deixat alguna cosa. Deixa que digues, hi ha una cosa que... Què m'he deixat? Una cosa que és important. Ara hi ha el català col·loquial, que no sé on posar-ho, si a llengua, si a treball... Bé, vostè hi ha tot arreu. Ja ho mirarem, però... És interessant. Sí, sí, ja ho mirarem. Jo no sé si no... en fi, no sé, Maria, què opines tu, però potser sí que hem de pensar també en una part que sigui llengua i administracions públiques, és a dir, doncs, perquè d'alguna manera, és a dir, hi ha un munt de referències que s'han fet en diferents intervencions en el que realment, és a dir, el paper de l'administració, i no només del Departament d'Educació o del Departament d'Educació, no, les administracions públiques, ajuntaments, diputacions, departaments de la sanitat, etc. I empreses públiques.
No, no, exacte. És a dir, doncs, per tant, jo no descartaria, com has dit tu, de dir, escolta, potser hem de crear o proposar que reflexioni en un apartat específic. I però sí, una altra cosa, que la Marina ho ha comentat al començament i que després ha sortit una intervenció que penso que val la pena. Tu, Marina, has fet referència al tema de l'obligatorietat com a contraproduent. Llavors, la proposta que en aquest cas feies tu de dir, escolta, busquem models salables, idees de respecte, doncs, per tal d'incorporar a la gent des de l'amabilitat i no des de l'exigència, o des de l'ordre, o des de la jerarquització. Jo crec que és una idea potent també, que va incorporar. Jo crec que la reflexió, la documentació apareix, però que a mi em sembla que s'ha tocat, és a dir, i valdria la pena remarcar-lo com a reflexió, diguem-ne. Jo darrerament he patit una transformació, com n'he anat així, que passen els dies, que és que vaig per tot arreu, jo abans no era tan xerraire, no, però ara vaig pel món i tot el dia parlo en català, tot el dia, tot el dia. Llavors parlo de qualsevol cosa. Em dedico a dir a la gent que és molt guapa, que té un gos preciós, que el seu nen, oi, que maquet que és aquest nen. I ho faig expressament, Ho faig expressament. Home, mira, també em socialitzo més, també ho he de dir, que abans era una mica estranya. I doncs ara faig això, tot el dia vaig pel carrer enraonant amb la gent. De veritat, no ho sé. Però clar, dic, què es pot fer? Doncs això també es pot fer, potser. Això és aquí la qüestió de generació d'espais. Sí, sí, sí. La creació de xarxa. Digues. Algun moment has parlat, has fet una experiència ràpida, al tema, com era això, a escoles. Escola. Sí. Jo crec que una proposta molt concreta podria ser introduir algun mòdul tingui això que tingui, però que sigui un mòdul, no sé a quin curs exactament, això s'hauria d'estudiar, d'oralitat. Sí, sí. Bé, és que això, en anglès hi ha el reading, el speaking, no? Sí, sí, sí. Però aquí, com que s'ha suposat que aquestes llengües ja les sabíem, no cal. Això ve també de la reflexió que feies tu, Zacarías, no? Que comparant amb Itàlia, no? Sí, sí. Un mòdul d'oralitat, jo crec que podria ser... Sí, sí, jo penso que és un tema important. És un tema important. Molt bé. Doncs, escolta, jo penso que hem esgotat les dues hores perquè ens havíem compromès. Ha estat un debat molt interessant. Moltíssimes gràcies, Marina. Moltíssimes gràcies a tots vosaltres. Moltíssimes gràcies a la Tora. I jo penso que podem estar satisfets i contents perquè hem arribat a conclusions interessants que estic absolutament segur que seran incorporades en la proposta de l'Unió i dins del projecte nacional per la llengua. Moltes gràcies.